Bona nit, són les 8. Els errors d'accés a la documentació del ple obliguen a l'alcalde de Berga a deixar sobre la taula dos punts de l'ordre del dia. L'oposició en bloc va carregar contra aquest sistema d'informació i fins l'equip de govern va admetre que ells tampoc havien pogut accedir a aquests documents. Ahir van començar els cursets d'esquí de l'esport blanc escolar del Berguedà. 683 alumnes de 19 centres educatius participen enguany d'aquesta iniciativa a la comarca. És el 9è any d'aquesta experiència que pretén acostar l'esquí als infants de tercer i quart de primària. Avui també us explicarem que l'Ajuntament de Gironella ha presentat el primer semestre del cicle Culturitza't. De gener a juny s'han programat 16 espectacles de teatre, música i humor per a totes les edats. Hi haurà grans companyies teatrals i grups de proximitat en una agenda que pretén ser dinàmica, oberta i referent al Berguedà. I en plana cultural us explicarem que l'agrupació teatral La Farsa inicia una campanya per arribar als 2.000 espectadors en la temporada 2023-24 dels Pastorets d'en Serafí Pitarra. L'entitat és a punt d'arribar a aquesta xifra, una de les més altes dels últims anys. Per això fa una crida a la gent per assistir al teatre aquest diumenge a l'última de les funcions, que serà a les 6 de la tarda. I com sempre, abans de tancar setmana, farem un repàs a l'agenda de l'informatiu per conèixer els actes més destacats previstos per demà i diumenge. Avui és divendres, dia 12 de gener, i un dia més, avui, per últim cop aquesta setmana, iniciem l'informatiu. Benvinguts! Bona nit. La plataforma informàtica de documentació municipal va tornar a ser la protagonista del ple de Berga. Els errors de l'aplicació van deixar a tots els regidors del consistori sense poder accedir als documents de la sessió. L'alcalde es va veure obligat a retirar dos punts de l'ordre del dia després que l'oposició en bloc anunciés el seu vot contrari i demanés una solució definitiva a aquest problema administratiu. El ple ordinari de gener, celebrat ahir vespre a Berga, va tenir novament com a protagonista la plataforma digital de gestió documental de l'Ajuntament. El passat desembre ja va donar problemes en fer desaparèixer un expedient associat a un decret d'alcaldia. Ahir, però, la plataforma va tenir una apagada generalitzada. El sistema es va penjar i cap dels 17 regidors, inclosos els de govern, i els funcionaris van poder accedir a la documentació. L'oposició va demanar explicacions i fins va advertir de possibles conseqüències jurídiques si el ple tirava endavant. Nosaltres sí que avui volem deixar palès que no hem pogut tenir en les garanties tota la documentació pertinent al ple que debatrem avui i que, per tant, creiem doncs, que podria ser fins i tot nul de ple dret els acords que adoptem. Com acostuma a ser una norma d'aquí de l'Ajuntament és que sempre es fa tot de l'últim moment, corrent, sense una estructura. No hem pogut, perquè nosaltres sí que ja havíem descarregat els documents, perquè normalment ho descarreguem ràpidament, però clar, avui quan ho he informat a portaveus, doncs evidentment crec que és un dret que nosaltres puguem revisar la informació la mateixa tarda i que evidentment doncs no l'hem tingut i que sempre s'escau que quan fem el ple doncs aquest programa just o desapareix un decret o no funciona. És evident que tots els grups d'aquest Ajuntament han de tenir dret i accés al gestor d'expedients, però reitero que no és una cosa de voluntat política que els grups d'aquest consistori o treballadors, perquè els treballadors tampoc han tingut accés en aquesta tarda, és un error del gestor d'expedients. Evidentment ja s'ha obert les diligències pertinents i esperem que ens responguin. És que no queda altra. I és evident que s'ha de canviar el més aviat possible aquest gestor, perquè dona diferents errors. La secretària de l'Ajuntament va aclarir que, malgrat els errors del sistema, el ple podia continuar perquè hi ha altres mitjans per consultar la documentació. I avui, efectivament, per la tarda no hem pogut tenir a disposició els assumptes. Ara, els assumptes no només es poden tenir a disposició a través del gestor, sinó que hi ha altres formes de tenir-ho, per exemple, acudint a secretaria, que és qui custodia la documentació, i poder-los descarregar d'una altra manera. Per tant, per mi no s'està vulnerant el dret a la formació de la voluntat del polític només perquè durant unes hores no hagueu pogut veure la documentació. De totes maneres, això és una interpretació meva
i que pot ser rebatuda, però jo crec que tant com per al·legar vici de nul·litat dels acords adoptats, doncs potser és un tant excessiu. Els tres grups de l'oposició van estar d'acord en continuar el ple, però van anunciar el seu vot contrari als dos punts en discussió, els preus de la programació teatral i la comissió d'estudi per la prestació del servei d'aigua potable. Davant del probable bloqueig, l'alcalde va optar per retirar els dos punts de l'ordre del dia. Pel que fa als decrets d'alcaldia, els principals temes a debat van ser els preus del Tossalet, els convenis amb les entitats que reben subvencions anuals per part de l'Ajuntament i els reconeixements extrajudicials de crèdit. El regidor de Junts, Ferran Aymerich, va demanar per què a final d'any es van pagar factures de juliol, agost i setembre per 630.000 euros i el regidor d'Hisenda, Moisès Massanes, va defensar que s'està regularitzant la situació i escurçant el pagament a proveïdors, tot i que encara s'està lluny d'optimitzar el servei. Hem d'haver agafat dos pagaments de factures mensuals, excepte el mes de gener, que per una qüestió de disposició, perquè normalment és amb el canvi d'any, si no hi ha pressupost aprovat i s'ha de fer prorrogacions, doncs, pròrrogues del pressupost, doncs està estipulat que només se'n faci una. Es va fer el pagament de 630 i escaig mil euros, com bé deies, Ferran, i hi havia factures de recs, n'hi havia, però hi havia la majoria de les factures, ara no et sé dir, i t'ho puc donar exactament, us ho faré arribar, que eren factures, diguéssim, ordinàries, que estaven en període de pagament. Ja vam dir que estàvem a vora 100 dies, 102 dies, segons com ho miressis, i en factures, diguéssim, traient les factures més antigues, que hi ha dues fórmules de càlcul, estàvem en 90 i escaig dies, i ara estem en pagament de factures de mitjans de setembre, i ara en aquest proper pagament doncs farem una important avançada, i com vam dir, anirem ajustant els terminis de pagament. El ple es va allargar fins a les 3 hores i 22 minuts, amb més de 2 hores de precs i preguntes per part dels tres grups de l'oposició. Més qüestions que ens deixa el dia d'avui. Un any més, el Berguedà participa del programa Esport Blanc Escolar. Ahir van començar els primers cursets a la Molina. Aquest curs, 683 alumnes de 19 escoles aprendran esquí alpí, surf de neu i esquí nòrdic. La Molina va acollir ahir la primera jornada de l'esport blanc escolar d'aquest curs. Com cada any, alumnes de tercer i quart de primària participen d'aquesta iniciativa, impulsada per la Federació Catalana d'Esports d'Hivern, la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat, el Departament d'Educació i els Consells Comarcals de les Comarques de Muntanya. Des de l'any 2014, l'esport blanc escolar es fa amb èxit al Berguedà. Enguany són 19 les escoles apuntades a l'iniciativa, les quals aporten 683 alumnes d'entre 8 i 10 anys. L'objectiu del programa és apropar els esports de neu a la canalla, gaudir del medi i iniciar-se en el món de l'esquí en tres modalitats, esquí alpí, surf de neu i esquí nòrdic. Es fan diferents tallers i cursets a les estacions de la Molina, Arança, Llers i Tuixent-l'Avança durant la temporada d'hivern. El Consell Comarcal del Berguedà posa a disposició de les escoles el transport fins a pistes. Enguany s'han contractat els serveis de 4 empreses d'autobusos i 6 de taxis, els quals faran els viatges d'anada i tornada dels infants als municipis de partida. El Consell Esportiu del Berguedà s'encarrega de coordinar tot l'esport blanc escolar a la comarca. Avui s'ha presentat a Gironella la cartellera del primer semestre de l'any del Culturitza't, la programació cultural de la vila. L'agenda del cicle és una de les més potents de les darreres edicions, amb 16 espectacles programats de gener a juny. També s'ha actualitzat la imatge del cicle i s'ha obert a col·laboracions amb altres entitats culturals com el Convent de Cal Rosal. L'Espai Santa Eulàlia de Gironella ha acollit avui la presentació de l'agenda cultural de la vila corresponent al primer semestre de l'any. El cicle Culturitza't arriba a una nova edició sent referent a la Catalunya Central i ho fa, segons l'alcalde de Gironella, David Font, amb molta força. En aquest cas, doncs, des del mes de gener fins al mes de juny, fins a 16 programacions establertes de diferents tipus d'activitats culturals, en les quals, òbviament, hi ha teatre, hi ha música, hi ha també doncs, humor, hi ha actes més vinculats en aquest cas a un públic més infantil també, perquè la nostra voluntat és fer una programació al màxim de diversa possible per intentar acollir el màxim de públics possibles. El regidor de Cultura de Gironella, Lluís Vall,
ha tret pit de l'esforç que ha significat programar 16 espectacles en aquest primer semestre del Culturitza't. El cicle disposa d'un pressupost per tot l'any de 35.000 euros i el regidor diu tenir lligada ja la programació del segon semestre. De fet, és l'any de rècord, és a dir, des que soc regidor de Cultura no havíem arribat a programar mai tant ni de manera tan professional ni amb tant de temps. Considerem que anem prou anticipats, però la programació està feta fins al desembre del 2024. És així com funcionen els grans teatres a Barcelona o grans auditoris com, o espais com el Cursal o grans auditoris com podrien ser a Vic o altres, o Manlleu, a altres ciutats una mica més grans. Ens hem professionalitzat una miqueta més i, sens dubte, és l'any de rècord de moment a nivell de propostes amb aquest semestre de moment. La programació arrencarà el dia 21 de gener amb la representació del musical Gris al local del Blat i continuaran tres espectacles més al febrer, entre els quals dos plats forts, en Peyu i el concert amb la Copla Orquestra Jove. Al març hi haurà tres espectacles més, com també es farà trio a l'abril, més en el qual destaca amb llum pròpia la col·laboració amb el Festival Contrast del Convent de Cal Rosal. El mes de maig serà el més intens del semestre. S'han programat fins a 5 espectacles diversos i tancarà la programació d'aquest primer semestre David Cols amb la segona representació del seu late show Terra de Futurs. Amb aquesta farcida agenda, el repte ha estat quadrar-ho amb entitats que també organitzen la seva pròpia cartellera cultural. Lluís Vall defensa que es podria fer a nivell comarcal per evitar contraprogramacions. Aquí hem hagut de fer un esforç organitzatiu en la qual les entitats, a l'hora de mullar, no? És a dir, mostres al final, és a dir, preveure que la mostra final de treballs, tant de la Closca com de l'Escola de Música, estigui aquí la suficient informació com per publicar-la ara i que el dia ja queda preestablert. Això també ens ajudarà a evitar possibles solapaments, primer al municipi i esperem en un futur poder que la resta de municipis també puguin treballar amb una agenda molt més anticipada per intentar evitar-les. Som conscients que a vegades serà impossible evitar un solapament, però si cada vegada ens hem professionalitzant més i ho fem, i aquests canvis els fem des de l'administració pública, crec que podem començar a generar un canvi a nivell d'entitats culturals al Berguedà també. Pel que fa al preu de les entrades, l'Ajuntament ha preservat l'esperit original del Culturitza't i manté preus populars, sobretot si es fa la compra anticipada a través de la pàgina web de l'Agenda Cultural de Gironella. Estem parlant que si la gent fa els deures de manera anticipada pot trobar entrades a preu de 6 euros, depenent una mica de l'espectacle, sí, però que l'entrada més cara la poden trobar anticipadament per 10 euros o si l'agafen a taquilla la podran trobar per 12 euros. Per tant, ens movem en un ventall, creiem que bastant assequible, des dels 6 als 12 euros. Enguany també ha canviat el logotip del cicle en col·laboració amb els creadors del convent de Cal Rosal. Sobretot colors per adaptar-nos a estil tipogràfic, estil de lletra, i juguem amb aquesta imatge d'aquests ulls que miren, que et guinyen l'ull, no? Però també que, bueno, aquest concepte, un concepte més contemporani d'explicar d'un cartell que t'està presentant cultura però no saps ben bé el que t'explica, no? Perquè creiem, doncs, amb aquest pensament lateral, aquest pensament crític, no? Aquesta part de creativitat. Tota la programació d'aquest primer semestre, amb horaris i espais previstos, es pot consultar al web culturitza't.cat. I no deixem de parlar de cultura. Només queda una funció dels Pastorets de Berga. En les quatre representacions fetes fins ara, han passat pel Teatre Municipal de Berga unes 1.600 persones. Unes xifres espectaculars i que satisfan els responsables de l'entitat per la bona feina feta aquesta temporada. L'objectiu és tancar temporada arribant als 2.000 espectadors. Per això, la farsa fa una crida a venir a veure l'espectacle aquest diumenge per última vegada. Tot i que encara falta una funció per abaixar el taló, els Pastorets de Berga tanquen temporada amb unes xifres del tot espectaculars. Fins al moment i en les quatre funcions d'aquest Nadal han vist l'obra unes 1.600 persones, deixant pràcticament plena la platea en algunes ocasions. Els responsables de l'entitat, així com els seus directors, fan una bona valoració de la temporada, tant per les bones interpretacions dels actors i actrius, per la feina dels diferents equips de treball, com per la resposta del públic.
Tot i així, tenen un objectiu en ment i és arribar als 2.000 espectadors després de la funció d'aquest proper diumenge. L'entrada a taquilla a través de la web està sent bona, tot i haver-se finalitzat les festes nadalenques. Actors, actrius i les 160 persones que formen part del projecte fan una crida a través de les xarxes socials a omplir el teatre per últim cop aquesta temporada i poder acabar amb una xifra molt bona. Segons expliquen, després d'hores i hores d'assajos i feina invisible, la resposta del públic és la millor recompensa que poden tenir. Fins al moment, més de mitja platea ja torna a estar ocupada, però els interessats encara poden comprar la seva butaca per gaudir de la història de Pitarra. Els Pastorets de la Farsa han estrenat enguany nous vestits amb nous colors i dissenys que han agradat als espectadors. També s'han vist moltes cares noves damunt de l'escenari, fet que demostra el bon estat de salut de l'entitat i del projecte. La funció d'aquest diumenge començarà a les 6 de la tarda i les entrades es poden comprar a la web dels Pastorets de Berga i diumenge a partir de les 5 de la tarda a la guixeta del teatre. Doncs ja ho heu sentit. Tant si hi heu anat com si encara no, teniu una última oportunitat aquesta temporada per anar al teatre a veure els Pastorets de Berga d'en Serafí Pitarra, que clouran, com dèiem, aquesta temporada 2023, aquest proper diumenge, a les 6 de la tarda. És una de les activitats programades pel cap de setmana, però n'hi ha moltes d'altres que repassem, com cada divendres, a la nostra agenda. Doncs nosaltres ho deixem aquí per avui, com cada setmana, agraint-los la seva confiança cada dia a les 8 per acompanyar-nos i seguir l'actualitat de les comarques centrals. Els deixem ara amb la previsió meteorològica per conèixer quin és el temps que es preveu de cara a aquest cap de setmana. Moltíssimes gràcies, els esperem dilluns, que descansin i que passin un molt bon cap de setmana. Adéu-siau.